Jo tinc un jo arrauxat. Hola, i jo sóc el racional. Jo voldria sortir ballant pel carrer. Però què diran els veïns o els agents de l'autoritat? Jo voldria donar abraçades a dojos. Però és millor fer un posat fred. Jo voldria petons. Però vesteix més fer-te una mica el dur. Jo vull sexe perquè és estimat. Però el sexe amb estimació és escàs. Jo vull que el meu jo racional sigui també arrauxat, perquè si no estem morts.